Actuació de pel·lícula aquest matí de la policia municipal de Granollers. Dos cotxes policials han encerclat un cotxe, n'han fet sortir tres homes de l'interior, els han escorcollat i finalment detingut. Segons ha pogut saber BOTV, haurien robat el supermercat de la cadena Mercadona del carrer Navarra de la capital vallesana. El més sorprenent és que havien robat 18 garrafes de 5 litres d'oli, a més d'altres productes com pa i taronges. Durant els darrers 3 anys, el preu de l'oli no ha parat d'augmentar i ara ja és 3 vegades més car. La sequera ha castigat la collita d'olives a casa nostra i a tots els països del Mediterrani, fet que ha convertit l'oli d'oliva pràcticament en un producte de luxe.